Ei, hola, què tal? Anem a continuar amb les funcions financeres, funcions molt interessants. Es diuen PAC-Print i PAGI. Aquesta PAC-Print ens dona el capital amortitzat en un préstec a interès constant, en un període. ¿Vale? Per exemple, estic parlant d'això. ¿Vale? Tenim aquest préstec de 1.000 euros que pagarem en 12 mensualitats, una taxa del 7%, on he calculat aquí la quota amb la funció pagament i m'ha sortit que hauria de pagar una quota de 86,53 euros. He multiplicat aquesta quota per 12 i em surt 1.038,32, cosa que, bueno, vol dir que pagaríem 38 euros d'interessos. I llavors el que estic parlant és que aquesta funció pago ens permet veure per la primera quota de 86,53 euros quina quantitat jo amortitzo de capital i quina quantitat pago d'interessos. ¿Vale? Doncs amb PAC-Print em donaria amb una quota de 86,53 euros, que és, mireu, jo he posat aquesta quota, és la suma d'això més això, per tant vull dir que funciona. Aquesta quota de 86 euros, quan jo he amortitzat i quan he pagat d'interessos, val? Per al període primer. Per al període primer d'un total de períodes de 12, amb aquest capital, en la primera quota dels 86,53 euros, jo amortitzaré 80,69 euros de capital. I pagui són els interessos pagats també en un préstec a interès constant, igual que abans. ¿Vale? Serien aquestes dues funcions. Llavors anem a veure. L'objectiu final és que podeu fer una taula d'amortització com aquesta. ¿Vale? Mireu, és aquesta taula en la que en el període 1 tenim un capital pendent de 1.000 euros, evidentment, ho devem tot. Amortitzem 80 euros, paguem 5 euros 83 d'interessos i em surt una quota constant de 86,53. I el que anem a provar ara és quin capital amortitzo jo en cada període d'aquests. Llavors vaig a fer la prova amb el primer, per exemple, amb el primer pagament, i us deixaré com a exercici per practicar que completeu aquest exercici mateix que us estic plantejant ara. D'acord? Anem a fer-ho. Veieu? A veure com me surt aquest 80,69. ¿Vale? Aquest 80,69 surt de la següent manera. Jo li faig i li diria que vull utilitzar la funció PAC-Print, pagament principal, li dic d'acord, i fixeu-vos amb el que ens demana. Ens demana la taxa, és a dir, el tipus d'interès que té aquest préstec. Jo ho tinc aquí i sabeu que l'he de dividir entre 12 perquè em doni per treballar sempre amb les mateixes condicions. Digues, si ha de ser una quota constant, els interessos mensual, la quota és mensual, tot mensual, els pagaments són mensuals, doncs la taxa també mensual. Vale, quin període és el que jo vull calcular? Doncs mira, és el període 1. Aquest serà el període primer. Jo volgués el període 5, li hauré de dir doncs el període 5 i em donaria aquesta quantitat. Número total de períodes de pagament. Número total de períodes, fixeu-vos que hem quedat que es paga en 12 mesos. Llavors, valor actual seria la quantitat total d'una sèrie de pagaments futurs, és a dir, de quan és el total del meu préstec. Doncs el total del meu préstec doncs és de 1.000 euros. Vaig a posar, per exemple, aquí, o podria posar aquí, però aquí, per exemple, 1.000 euros. I, finalment, em diu quin és el valor futur o el saldo que ens quedarà al final de fer l'últim pagament. Evidentment, és com ja hem fet en vídeos anteriors, normalment assumim que és 0. Si sumet, aquest paràmetre assumeix 0 perquè al final de pagament doncs, i 0, vull dir, ja haguem pagat tot el préstec i posem 0. Fixeu-vos que em surt exactament igual que hi ha aquí en el primer període. Llavors, anem a fer ara amb el pagament d'interessos de la primera quota. Igual que podríem fer, per exemple, si aquí voleu la quota sisena, per exemple, la quota sisena hauria de sortir 83,07. Doncs jo aquí li poso un 6. Fixeu-vos que així em surt 83,07, perquè és la quota sisena. Jo li poso un altre cop la primera, període 1,
Doncs em tornarà a sortir el que volia dels 80,69. Interessos. Els interessos són PAC I, utilitzo. En castellà es diu pago int, la que és d'interessos, i pago print, la del capital. Val? També em demana el mateix, bàsicament, quina és la taxa dividida entre 12, el període, anem a agafar el període primer, l'1, número total de períodes, 12, la suma total del capital seria els meus 1.000 euros, i al final ho pagaré sencer. Quan em dona, doncs em dona que en aquesta primera quota jo pagaré uns interessos de 5,83 euros. D'acord? Vinga, doncs us deixo perquè practiqueu i si voleu fer aquesta taula d'amortització. Us pot servir de preparació per fer l'exercici, la segona part de l'exercici que ja teniu plantejat, ¿vale? Que és de fer una taula d'amortització, és igual, ¿vale? D'acord? Vinga, doncs això és tot. Eren dues funcions molt interessants. Espero que us hagin semblat també a vosaltres interessants. ¿Vale? Vinga, ens veiem al proper vídeo. Adeu.